Avui us voldria parlar de 3 llibres que us vull recomanar a vosaltres per si heu començat aquest món del minimalisme i voleu bones idees i passar una bona estona, a més. Mireu, el primer llibre que jo em vaig comprar sobre minimalisme és el de l'Adriana Coines. Aquest llibre és fantàstic. A part de que té una textura molt agradable, cosa que em va cridar molt l'atenció, doncs ve ple d'idees i de coses que et poden ajudar. És un llibre molt senzill de llegir, perquè ella és molt transparent i és molt senzilla i és molt directa. Llavors aquí et ve amb una guia, en plan de guia, i diferents capítols de diferents coses. Veieu? Un índex amb diferents apartats. La meva casa i les meves coses, més enllà del material. Això són els grans blocs, no? Llavors parla del minimalisme com a depuració i organització i del minimalisme com manera de viure. Llavors, doncs, és un llibre, ja dic, que jo us el recomano. Es diu Minimalistamente. El poder transformador de lo simple. Adriana Coines. Us el deixo a la capseta de descripció perquè pugueu anar a mirar-lo si us interessa. Em vaig trobar amb aquesta dona fantàstica que es diu Carmen Pérez. Ella no es defineix com a minimalista, però és una experta en imatge. I per què jo us recomano aquest llibre? Doncs mira, us recomano aquest llibre perquè és una persona, Carmen, és una persona que no és una model, que no és alta, esvelta, amb un cabell fabulós, amb una pell estupenda. No, és una dona normal i corrent, com tu i com jo. I em veig molt reflexada, em vaig veure molt reflexada. Llavors ella és molt senzilla i és molt clara. I et dona unes pautes per veure't a tu millor en quant a vestit, en quant a maquillatge, en quant a altres coses. Però, a part d'aquesta part, és una assessoria també molt personal. Per tant, va molt al teu interior. Va molt a treballar amb el teu interior. I això ja està lligat amb el minimalisme. Encara que ella no ho digui, això està lligat amb el minimalisme. Per tant, a mi em va agradar molt. Jo, de fet, segueixo el seu canal i em vaig comprar el seu llibre. El títol es diu ¿Cómo sentirse joven y guapa a los 50 y más? I realment és fabulós, En l'índex et parla del cos, em parla de com és cadascú, et parla de l'estil propi, també parla de la figura i parla de l'armari, parla dels errors a l'hora de vestir, i està ple, a part de bones idees, també té, a l'inici, abans de començar tot, té uns tests, que diu, identifica tu essència. I realment és fabulós això, Jo ho vaig fer aquest estiu amb la meva família, perquè necessites persones que et contestin el test, i tu mateixa, i jo ho vaig fer, i la veritat és que va ser molt revelador. O sigui que si voleu, pues, cómo sentirse joven y guapa a los 50 y más. Us el posaré també a la capseta de descripció. I per últim, després d'haver sentit parlar molt de la Marie Kondo i després d'haver jo començat el mètode Marie Kondo sense haver llegit res d'ella, només el que sabia per les xarxes, doncs m'he comprat el llibre, La magia de l'orden. M'he comprat el llibre. No me'l vaig comprar abans perquè, clar, és un llibre, mireu, no és primet.
la lletra és petita, vull dir, aquí hi ha molta tela, Aquí hi ha molta tela. I llavors em pensava, i de fet és cert, ho he pogut comprovar, que començar un mètode de la persona, en aquest cas de la Marie Kondo, i primer llegir-se un llibre com aquest, em sembla que no hagués començat per res. No sé, em sembla que m'hagués ofuscat, no? Per tant, ara que sé que aquest mètode de la Marie Kondo funciona i sé més de la filosofia del minimalisme, he decidit comprar-me'l. I mireu, el primer dia només vaig poder llegir 30 pàgines i aquí em vaig quedar. I vaig fent poquet a poquet. Ja dic que té una mica de tela, Per tant, bueno, és una recomanació. Us el deixaré també a la capseta de descripció, perquè jo l'he comprat a la casa del llibre, l'he comprat, però suposo que a través d'Amazon el podeu trobar fàcilment. I és barat, m'ha costat 9 euros, vull dir que no és pel preu. I, bueno, aquests 3 llibres són la recomanació d'avui. Espero us hagi interessat. Ens veiem en un altre vídeo. Gràcies, un petó, adeu.